reivindica una via valenciana que permeta refundar l'estat autonòmic des del diàleg. La Generalitat defensarà a Brussel·les la solució del pas per València del corredor mediterrani després que el govern central hagi exclòs els projectes. Javier Moliner trasllada a la FEM pel model d'integritat institucional que impulsa en la Diputació per avançar encara més en transparència. L'Escola Municipal de Teatre de Vila Real obri la cinquena edició amb l'objectiu de seguir augmentant la pedrera d'actors i espectadors. L'Ajuntament de Nules organitza una ruta turística guiada per a celebrar el Dia Internacional del Turisme. I el sumari dels esports, el nostre company Miguel García. Miguel, què ens avances avui al sumari? Doncs avui en els esports parlarem del proper partit del Villarreal en la fase de grups de la UEFA Europa League, front de l'Esteaua de Bucarest. A més, veurem que per fi el tema de la banqueta del València pareix que ja està solventat. L'home a ocupar-la, Cesare Prandelli. I per últim, coneixerem el proper encontre del club amb vol de Villarreal. Benvinguts a TV4, a l'informatiu de la província de Castelló. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha reivindicat una via valenciana per a donar resposta a l'actual crisi territorial a Espanya mitjançant una refundació de l'estat autonòmic que permet a Diu, des del diàleg, reformar la Constitució i avançar cap a un Senat federal, una major cooperació entre administracions i un nou sistema de finançament autonòmic. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha reivindicat una via valenciana per a donar resposta a l'actual crisi territorial a Espanya mitjançant una refundació de l'estat autonòmic. També ha proposat reformar la Constitució i avançar cap a un Senat federal, una major cooperació entre administracions i un nou sistema de finançament autonòmic. El cap del Consell ha pronunciat en el Cercle d'Economia de Barcelona una conferència amb el títol Competitivitat Mediterrània i gestió de la diversitat. El president ha defensat que existeix un problema territorial més enllà de Catalunya i que per a fer-li front resulta necessari un nou model. I és absolutament necessari refundar l'estat autonòmic per tal de federalitzar l'estat autonòmic. Una reforma que, des del meu parer, passa per reformar la Constitució, conformar un estat federal, perdó, un estat federal i un senat federal, la presència equilibrada de les institucions estatals en el territori, la cooperació lleial entre les administracions sense subordinació i la reforma del finançament autonòmic. D'altra banda, s'ha referit a la reforma del finançament autonòmic i ha recordat que constitueix el principal objectiu del Consell i de la societat valenciana. Els donaré algunes dades perquè siguin vostès els que es les seves conclusions. L'última liquidat del sistema de finançament, 2014, aquesta informació recent, el Ministeri d'Hisenda indica que la Generalitat va rebre 2.128 euros per valencià, 258 euros per sota de la mitjana. Només aquest any d'estar a la mitjana, que no ens correspon estar a la mitjana, ens correspon estar per damunt de la mitjana, hauríem ingressat 1.290 milions, és a dir, un 12% més dels ingressos procedents del sistema. Finalment, Puig ha insistit en la importància del corredor mediterrani per a millorar la competitivitat tant de la zona mediterrània com d'Espanya. La consellera d'Habitatge, Maria José Salvador, ha anunciat que la Generalitat defensarà a Brussel·les la solució del pas del corredor mediterrani per València, com el túnel passant o la reordenació de la xarxa ferroviària, després que el govern central ha ja exclòs qualsevol esment en l'informe remès a la Unió Europea. La Generalitat defensarà a Brussel·les la solució del pas del corredor mediterrani per València. Així ho ha anunciat la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, juntament amb el secretari autonòmic, Josep Vicent Boira, després que el govern d'Espanya no hagi inclòs projectes rellevants per a la comunitat valenciana en l'informe sobre el corredor mediterrani Tent-T, malgrat els requeriments del Consell al Ministeri. D'aquesta manera, els propers 3 i 4 d'octubre, Boira exposarà al Fòrum Europeu del Corredor Mediterrani la necessitat del túnel passant i la reordenació de la xarxa ferroviària en el node de València. Per la seva banda, el conseller de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació, Manuel Alcaraz, ha anunciat que divendres que ve el ple del Consell aprovarà l'avantprojecte de la nova Llei de Cooperació i Desenvolupament Sostenible de la Comunitat. El pròxim ple del Consell aprovarà l'anteprojecte de la nova Llei de Cooperació i Desenvolupament Sostenible de la Comunitat Valenciana. así lo ha anunciado el conseller de transparencia, responsabilidad social, participación y cooperación durante la constitución del nuevo consejo valenciano de cooperación. se presentará eh, precisamente el viernes en el consejo de la generalitat de la nueva ley de cooperación. se trata, por lo tanto, de abrir nuevos espacios, de modernizar, de hacer más participativa eh, algo tan importante desde el punto de vista político como ético, como es una política moderna de cooperación. Asimismo, el consejero Manuel Alcaraz ha añadido que el nuevo Consejo Valenciano de Cooperación se adaptará a las necesidades actuales de cooperación para el desarrollo. El nuevo Consejo de Cooperación de la Comunidad Valenciana es una de las piezas clave en la política que nos hemos marcado y que vamos desarrollando paulatinamente en el último año de desmontar la vieja cooperación que fue masacrada por acciones de corrupción. Eh, y de inaugurar una nueva etapa, una nueva etapa que pasa por este nuevo Consejo, más amplio, más democrático, más participativo. A través de este nuevo Consejo y de la futura Ley de Cooperación, la Generalitat quiere llevar a cabo una política de cooperación efectiva que persiga los objetivos de desarrollo sostenible de la Agenda 2030 de la ONU. I canviem d'assumpte. El president de la Diputació de Castelló, Javier Moliner, ha posat en valor en la Junta de Govern de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, el FEMP, el model d'integritat institucional que està impulsant el govern provincial. Moliner ha explicat a alguns dels líders de la política municipal i provincial d'Espanya les noves mesures que està desenvolupant per a potenciar les bones pràctiques en les gestions públiques durant la reunió celebrada a Madrid. Cal recordar que el ple de la Diputació de Castelló va aprovar la setmana passada seguirà avançant en la transparència i l'ètica en la presa de decisions i en la gestió pública amb l'aprovació per unanimitat de tots els grups d'un model d'integritat institucional que guie les decisions tant dels polítics com dels treballadors públics de la institució provincial. Aquest primer pas s'inclou la constitució d'una comissió d'ètica institucional, un nou model de gestió pública guiat per la transparència i la tolerància zero a qualsevol pràctica dubtosa de qualsevol integració de la Corporació Provincial de Castelló. En aquest sentit, cal assenyalar que els marcs d’integritat en l’organització com aquest tenen com a finalitat evitar riscos de males pràctiques i de corrupció d’una banda, però per una altra pretenen també enfortir el clima ètic de les estructures organitzatives. Més coses. L'alcaldessa de Castelló, Amparo Marco, i el rector de la Universitat, Jaume I, Vicent Climent, han signat un conveni de col·laboració entre les dues institucions per a fomentar la formació dels funcionaris de l'àrea de seguretat pública i emergències de la capital. Aquest acord permetrà als agents locals obtenir formació en violència de gènere a través del grau de criminologia de l'UGI, tal com va anunciar en el passat ple de novembre el regidor de Seguretat Pública, Antonio Lorenzo. De fet, el primer el curs de formació que es realitzarà serà sobre aquest tema a causa de la importància d'aquesta problemàtica en la ciutat. El curs es desenvoluparà a la fi d'any i la policia local també tindrà un altre tipus de formació com a mediació. Aquesta col·laboració també permetrà ampliar el ventall formatiu dels agents a tot el relacionat amb els grups més vulnerables de la societat, ja que també s'abordaran qüestions relacionades amb la diversitat social, la medicació, menors o immigració, entre altres. Parlem de la ciutat de Vilareal i els contem que l'Escola Municipal de Teatre de la Ciutat iniciarà la seva cinquena edició dilluns que ve 3 d'octubre amb la mirada posada a seguir augmentant la pedrera d'actors i espectadors d'aquest gènere en la ciutat. El regidor de Cultura, Eduardo Pérez, i el director de l'EMT, Sergio Heredia, han presentat el nou curs de l'escola per al qual ja està obert el termini d'inscripció que finalitzarà el divendres 30. En el cas de l'Escola de Teatre s'han creat set grups que van des d'infantil, juvenil i adults. En aquest últim cas s'ofereix el primer curs per a aquells que no tenen experiència, un segon any per als ja iniciats i el tercer any, que és un dels grups de creació per als que ja han superat aquests dos primers cursos i compten amb un bagatge. Els interessats poden apuntar-se ja en l'Auditori Municipal de 10 del matí a 2 del migdia. Els professors que acompanyaran a Heredia són Jordi Collado i Fanfi García, que faran tot el possible per a crear una bona pedrera de actors, actrius i espectadors. Les classes tindran lloc de dilluns a dijous i s'ha reservat el divendres perquè companyies emergents facen mostres davant els propis alumnes. I l'Ajuntament d'Almassora ha fet públic el plec de condicions que regiran la contractació dels treballs necessaris per a la renovació de la xarxa d'il·luminació del casc històric del municipi a fi de substituir l'actual sistema per tecnologia LED. El preu màxim de la licitació serà de 179.800 euros, dels quals 31.205 corresponen a l'IVA. Les empreses interessades hauran de presentar una oferta per a la substitució de les prop de 200 lluminàries actuals per al que serà obligat obligatòria la realització d'un estudi luminotècnic previ que tindrà en compte tots els carrers i places de la vila. El plec de condicions especifica que l'adjudicatari haurà d'assumir, a més del muntatge i manteniment de les noves lluminàries, el desmuntatge de les anteriors. Així mateix, tindrà l'obligació de fer-se càrrec de totes les actuacions necessàries per a l'engegada de l'enllumenat i realitzar una auditoria energètica del mateix que corrobore les previsions de l'estudi luminotècnic. Més coses. L'Ajuntament de la Vall d'Uixó, a través de la regidoria de Ciutat Activa, ha programat una dotzena d'accions formatives aquest trimestre dirigides a persones aturades. Així, fins al mes de novembre, se celebraran diversos tallers com formació bàsica en higiene alimentària, cambrer d'iniciació o parlar en públic amb eficàcia, entre altres. L'Ajuntament de la Vall d'Uixó, a través de la Concejalia de Ciutat Activa... Ha programado una docena de acciones formativas este trimestre, dirigidas a personas desempleadas, ya que, tal y como ha señalado el concejal del área Jorge García, la formación es la base para mejorar la empleabilidad y facilitar la inserción laboral. Así, hasta el mes de noviembre se celebrarán varios talleres: formación básica en higiene alimentaria y gestión de alérgenos, camarero de iniciación, entrenamiento de mindfulness en la búsqueda de empleo. Desarrollo personal para el empleo y el emprendimiento y hablar en público con eficacia. A estos cursos se suma el Plan de Mejora Empresarial en el que participan 20 empresarios de la ciudad, el Programa de Emprendimiento Juvenil de la Comunidad Valenciana y el Plan Integral de Cualificación para el Empleo. Cabe destacar que el 31% de las personas que han participado a nivel local en el PICE han encontrado un empleo. En este sentido, García ha destacado que gracias al convenio firmado con la Cámara de Comercio y al esfuerzo realizado para homologar todas las aulas de formación, somos la única localidad de la provincia que imparte los cursos de este plan, lo que evita que los balleros y balleras tengan que desplazarse a Castellón. Actualmente están en marcha los talleres claves para superar un proceso de selección, atención al cliente y comerciales y orientación laboral para los participantes en el PICE inscritos en el Sistema Nacional de Garantía Juvenil. En el mes de octubre iniciarán la formación específica en el curso de auxiliar de comercio, logística y almacén, gracias al cual obtendrán el carnet de carretillero y de manipulador de alimentos. El 6 de octubre a las 12 horas, el Palau de Vibel acogerá la jornada Destrozando mitos, Emprendimiento, Internet y Dinero, con la ponencia de Jaime Garrastazu. Licenciado en Administración y Dirección de Empresas y responsable de marketing de la marca de Calzado Pompei, uno de los casos de éxito más importantes del sector textil en los últimos años. Els contem que l'Ajuntament de Nules, mitjançant la regidoria de Turisme, ha organitzat amb motiu del dia de la celebració del Dia Mundial del Turisme una ruta guiada i gratuïta a Mascarell, que tindrà lloc el dissabte 1 d'octubre. Per a la celebració d'aquesta jornada, els ciutadans i els visitants podran conèixer la història i cadascun dels racons d'aquesta població emmurallada. A més, a la plaça Major es farà una visita teatralitzada. Per a finalitzar, hi haurà una paella gegant per a tots els assistents. Enguany, el lema del Dia Mundial del Turisme és Turisme per a tots, amb el qual es pretén difondre el turisme accessible i donar un missatge de la importància de l'accessibilitat i dels seus beneficis, per la qual cosa s'ha elegit Mascarell per ser un recinte accessible a tots els públics. Les persones interessades a participar han de fer la inscripció corresponent a l'oficina de turisme. L'acte està previst per a un total de 50 persones. El punt de trobada serà la plaça major de Mascarell a les 10 del matí, per a fer un reconeixement ha a peu d'1,5 quilòmetres. Parlem d'Onda. L'Ajuntament ha convocat aquesta setmana el Consell Municipal de Comerç, complint amb els seus estatuts, que indiquen que han de reunir-se una vegada cada tres mesos. En aquesta reunió, en la que estaven representades totes les associacions comercials del municipi, així com els membres de diferents grups polítics, s'ha avaluat el resultat de les activitats que s'han realitzat en el municipi recentment i s'ha establit un calendari d'actuacions fins a final d'any. Diumenge passat, Onda va acomiadar amb èxit la fi de Sant Miquel. En aquest sentit, el Consell ha mostrat la seva satisfacció pels bons resultats d'aquesta nova edició, que va aconseguir convertir el centre de la població en un aparador de moda i gastronomia per a la multitud de persones. Finalment, ha informat que el mercat de Nadal que es realitzarà del 16 al 18 de desembre manté la seva ubicació en el Raval de Sant Josep. És moment de saber què ha passat a la resta de poblacions i comarques de la comunitat valenciana. El ha instal·lat a diferents punts de la ciutat 13 nous contenidors de vidre. L'intenció amb aquesta actuació és afavorir les tasques de reciclatge de vidre a la localitat. El CIRA ha instal·lat a diferents punts de la ciutat 13 nous contenidors de vidre per afavorir les tasques de reciclatge al veïnat i poder augmentar la quantitat recollida en els últims temps. Bueno, evidentment, quan menys quilos entren en la planta de tractament, menys diners mos costa als alcirenys. És a dir, la planta de tractament de Guadassuar el que fa és selecciona la basura, el que és l'orgànica la separa i el que és aquest tipus de basura, especialment el que són rechazos, igual que, lo que el plastic, lo que és el plàstic i el que són els envasos, va separant-ho. Quan menys portem allí, menys anem a pagar, que això és l'èxit, no? Eh, recordar també als alcirenys que la malnomenada tassa del reciclatge no és aixina, eh, la tassa és tractament de basura. I per això volem insistir, quan més reciclem, menys pagarem. Des de fa uns anys hi ha hagut un repunt de xifres tant a la recollida com en la quantitat de contenidors. Mentre el 2014 hi ha un 136 contenidors es va replegar 577.000 quilos, en 2015 hi ha 141 contenidors es va replegar 584.000 quilos. S'ha pues col·locat concretament al voltant d'algunes instal·lacions hosteleres que mos havien demanat i també en eh, zones noves d'Alsira, com ha sigut la part de la nova Alsira, per allà per el carrer Gravela Mistral, i ja són a propet del que se coneix per espafetos, i ja zones noves que eh, s'ha instal·lat gent nova, que és l'epiventre, són noves i ahir pues, teníem una deficiència i ahir se'ns reforçat en estos contenedors. En tenim concretament 154, ara anem a sumar 13 contenedors, totalment total en tenim 100 167 i volem aconseguir al llarg d'aquesta legislatura, i ens queden tres anys per acabar, tindre 200 contenedors de vidre en el que és el, el poble. Dir també que no solament això s'ha fet ara, ja ve fent-se en anteriors exercicis i que el CIRA té eh, molt més contenedors des que la normativa demana. És a dir, estem per damunt. Segons el consistori, aquestes xifres són molt bones, però cal tractar de millorar-les per tal de preservar l'entorn de la ciutat amb l'ajuda de tots. Amb aquesta sensibilització es pretén seguir incrementant les xifres de reciclatge de vidre. El fotògraf ontinyentí Xavier Moya exposa en Gandia una mostra de la seva última aventura per terres de la Mediterrània amb especial protagonisme dels refugiats, una de les marques més representatives de l'actualitat internacional. El fotògraf ontinyentí Xavier Mollà exposa fins al dia 22 d'octubre en la Casa de la Marquesa de Gandia la mostra fotogràfica correspondència amb la Mediterrània, un recull de 210 fotografies en blanc i negre que pretén fer reflexionar als visitants. L'artista ens mostra els indrets dels seus viatges per la nostra mar amb una visió poètica i irònica, on el drama de les persones refugiades està molt present. Correspondència mediterrània és un treball que es va inaugurar en juliol de l'any passat al Movim, al Museu Valencià de la Il·lustració i la Modernitat. I ara, al cap d'un any, ve per si a Gandia, és una mostra d'un treball de fa molt de temps de meu de la Mediterrània, un treball continu, que no ha acabat, ni l'acabaré mai tampoc, eh, d'una visió eh, personal, de tot el que és el, mitjançant la fotografia, expressa el meu sentiment de la Mediterrània, no com la qüestió més lúdica com es pot entendre, sinó per la desgraciada actualitat que té avui en dia també la Mediterrània, per la qüestió de la gent de les fugides buscant a tres llocs millors. No? I ací es recull un poc la gent, l'arquitectura, també la festa, etc. Este treball es va inspirar en un projecte que va realitzar en 1999 per a la Universitat de Gandia, en el que se li va encarregar una exposició sobre les comarques centrals valencianes. La pell del territori es va convertir en tot un èxit, moment en què l'artista es va plantejar ampliar horitzons i fer de la Mediterrània el seu territori visual. Gandia té molta culpa d'este de, de treball perquè en el 99 vaig fer una exposició justament així, que va ser un encàrrec de la Universitat Popular sobre les comarques centrals del País Valencià. Es dia, es va titular la pell del territori. Clar, eh, arran d'aquesta exposició jo ja vaig ampliar el territori. No eren només les comarques centrals sinó com ja estava fotografiant eh, la Mediterrània vaig dir, i per què no ampliar? I va ser justament a partir de la pell del territori quan Eh, em vaig proposar que a, a llarg termini faria un treball sobre la Mediterrània i la continuaria. Xavier Mollà es va iniciar en la fotografia quan tenia 14 anys i al llarg dels anys ha dedicat el seu temps a la fotografia artística, personal i professional, així com a la docència fotogràfica i a la producció d'exposicions per a fotògrafs. Ha exposat en quasi tota Europa, les repúbliques soviètiques, la Xina i els Estats Units. Ha publicat 15 llibres i nombrosos catàlegs i el clatell de la princesa és la seva última obra sobre paper. En el meu treball d'aquesta exposició la majoria és blanc i negre, perquè sempre he treballat en, en pel·lícula, en fotografia química, tot i que n'hi ha unes pinzellades de color, perquè d'alguna manera és un avís de lo que, dels nous projectes que vindran, però la meva fotografia és reflexiva, sobretot, eh, no és el, el sensacionalisme i la fotografia imminent la deixa per a la premsa, que ens adornen tots els telediaris del dia en totes les desgràcies que passa, però la meua que poden haver fotografies crítiques i altres més contemplatives, però sempre provoca una reflexió en l'espectador. La mostra, que romandrà oberta fins el 22 d'octubre, pot visitar-se de dilluns a dissabte de 10.30 i a 2 i de 6 a 8 i de la vesprada. A més, el 8 d'octubre a les 12 del migdia està prevista una visita guiada gratuïta per part de l'autor, una oportunitat única d'endinsar-se en la seva manera de captar el món amb les seues instantànies. I arriben els dies forts de les festes a Rafal. Fins el 8 d'octubre tindran lloc els actes festius de moros i cristians i en honor a la Mare de Déu del Rosari. Unes festes on hi ha activitats per a tots els públics. El municipio de Rafal lleva celebrando sus fiestas varias semanas con actividades, pero ahora llegan los días de mayor concurrencia. Durante esta semana se celebrarán los relativos a los moros y cristianos. El miércoles tendrá lugar la toma del castillo, el jueves la retreta y el sábado el majestuoso desfile. La próxima semana se celebrarán todos aquellos actos relacionados con la patrona, la Virgen del Rosario, y uno de los que más cuerpo ha cogido ha sido el desfile multicolor que tendrá lugar el 6 de octubre. No? Un desfile multicolor que cada año y debido al incentivo que supone el premiar, el que las diferentes peñas o comparsas participen en este, en este desfile, pues eh, ha cogido cada vez más abolengo y esto se, yo creo que es debido al, al premio y esto se incentiva y por lo tanto establece y, y hace que haya una competición sana entre los diferentes participantes. Fiestas que también vienen cargadas de tradición, con carreras de cintas, desfiles de cabezudos, dulzaina y tamboril, y también actos religiosos como el tradicional zapatero. Una tradición que los rafaleños nos sentimos muy orgullosos, que es, no es más ni menos que la aurora, es la despierta que se hace durante los días previos a, a la Virgen, y por lo tanto, muchísimos rafaleños vienen, pues, eh, se levantan a las 6 de la mañana para eh, hacer cantar esta aurora. Y tampoco faltarán los eventos deportivos. Se ha celebrado hace unos días la tercera carrera popular con gran éxito de participación y se va a recuperar la carrera ciclista. La procesión a la patrona no cerrará los actos porque uno de los días que más disfrutan los rafaleños es justo al día siguiente, el conocido como Día de la Morera. Son el día de la morera, el día 8, a los que quiero invitar a los ciudadanos y vecinos de la comarca para que vean, pues es un desfile desenfadado realizado por los ciudadanos y vecinos de las casas baratas y luego terminamos el ayuntamiento paga una, una sardinada pues a todas las personas que nos quieran visitar. Y luego el día 9, el día de las paellas, que es algo que es ya tradicional y que lo venimos haciendo prácticamente desde la democracia y es algo que ya todos los vecinos pues, lo esperan con ansiedad. La presentación de las fiestas de moros y cristianos de Rafal se ha realizado delante de esta barraca popular que ha inaugurado el alcalde y que ha sido donada por el vecino de Bocairén, Pepe Francés. Arriba el moment de conèixer tota la informació esportiva a càrrec del nostre company Miguel García. Miguel, com no, comencem amb un Villarreal que no, que no para. Així és, Marta, el Villarreal que ja està en Bucarest per disputar el segon partit de la fase de grups de la UEFA Europa League front de l'Esteaua. Setmana europea per als homes de Fran Escribà que busquen la segona victòria en aquesta competició. El bon joc de l'equip fa que el planter estiga il·lusionat i que il·lusiona l'afició en cada partit. L'encontre en Bucarest no serà senzill. Ya que el Esteago ve de pedre contra los Manispor y necesita puntuar. Yo creo que ya se demostró ¿no? el primer partido de Europa League en casa, el equipo salió muy bien, muy enchufado. Y sabemos que es un partido muy difícil, el primer partido a domicilio, sabemos que, que bueno el Esteago es un gran equipo y bueno intentaremos a, a hacer nuestro partido en, en, en su campo y, y sacar como no los tres puntos. ¿no? Es un equipo bueno, que juega también competición como, como la Champions League, es un, gran, es un gran club y bueno, como te digo, nosotros intentaremos hacer nuestro partido, salir al 100% sin no, no dejar ni nada, nada en el campo y intentar sacar los, los tres puntos que yo creo que es importante para encarrilar la, el pase. ¿no? Escriba está haciendo un buen trabajo en el Villarreal. Poco a poco se ve la evolución, tanto en la forma de joc como en el estado de los jugadores. Toda la carga de partidos que tienen no se nota en el rendimiento. No, no. Yo creo que el equipo está bastante bien físicamente. Yo creo que el, el Mister lo está llevando bastante bien. Est se están haciendo buenas rotaciones donde bueno, yo creo que no se nota el cansancio. No se ha visto en nuestros partidos que el equipo está cada vez mejor físicamente y, y no, no creo que, que no vaya a pasar factura. Y buenas noticias también para el técnico del Villarreal, porque en aquel partido de Europa League recupera a Mateo Musacchio y Cedric Bakambu, un jugador que ve de una lesión de dos meses y que perfil fin podrá tener minutos en partido oficial la esta temporada. Dos recuperacions per a aquest encontre que li donen la possibilitat a de continuar en la seva filosofia de rotar en aquestes posicions. Per fi, el Villarreal té el planter quasi al complet, un grup de 25 jugadors que deixa a la infermeria només amb Roberto Soldado. És moment de conèixer un poc més el rival del Villarreal d'aquest proper partit, l'Esteaua de Bugarest. És el club més important del futbol romanès. Amb 62 temporades en la Lliga 1, és un dels dos únics equips que sempre ha jugat en la primera Lliga Nacional, junt amb el Dinamo de Bucarest, durant 61 temporades. Al mateix temps, el club té el rècord actual de campionats nacionals, 23, de copes nacionals, 21, i de supercopes nacionals, 5. També té el rècord mundial de 104 partits invictes en Lliga. I en el tema internacional és l'únic equip romanès que ha guanyat trofeus continentals i ha jugat la final de la Copa d'Europa en 1986 i 1989. Però no s'alarmen, actualment no està en el seu millor moment. No és l'Esteaua que era tan competitiu en Europa. No serà un partit senzill, però avui per avui el Villarreal és un equip més fort que és de l'Est. Y Mescos, es el porté del Villarreal, Andrés Fernández, va a patrinar la presentación del primer centro de formación del rendimiento para futbolistas que tendrá la provincia de Castelló. que este innovador centro está impulsado desde AC Soccer Academy y la academia ETEP, que te como director esportivo al exporter profesional y Wiper Wi preparador del Villarreal, Alberto Marrama. Como objetivos, pues los nuestros son seguir mejorando la formación, por eso la creación de este centro de formación de de alto rendimiento de futbolistas, para que ellos, los chicos, pues mejoren su, en su formación y en su aprendizaje. Y perfil paréis, que el tema de la banqueta del Valencia estiga resolt Jesús García Pitarc se ha reunido con el posible candidato, César Eperandeli. Es la primera opción de Peter Lim y García Pitarc para entrenar al club. No me falta rematar la operación para convertirse en nou técnico de la capital del Turia a partir de la propia semana. Si tot va bé, es presentarà abans del partit front de de Madrid d'aquest diumenge. Per tant, l'italià, que ha sigut tècnic de la Roma, Fiorentina, Galatasaray i de la selecció italiana, està molt a prop de sentar-se a la banqueta valencianista per a dirigir a l'equip. L'última paraula, això sí, la té el propietari del club de Mestalla, que ha de donar el vistiplau a la proposta de Suso. I un dels futbolistes que espera tornar en el partit contra l'Atlético de Madrid d'aquest cap de setmana és Ezequiel Garay, que s'entrena en solitari per estar a punt i poder xafar la gespa de Mestalla una altra volta. Un home important per a Boro González per reforçar la línia defensiva per tal de parar els davanters Matalafers. I temps per a parlar del club amb vol de Villarreal, que després de pedre en casa contra l'Els per 21 a 30, aquest cap de setmana viatja fins a Terol per enfrontar-se al Mora. Un partit complicat també per als homes d'Abel Rico, però que estan motivats en aquesta nova competició. El partit serà el diumenge, dia 2 d'octubre. I fins així, Marta, tota la informació esportiva. Demà més. Moltes gràcies, Miguel. Fins demà. Temps ara per a l'opinió del nostre informatiu. Com diu el nostre company Joan Soler, la tele és el que té. La línia de Rodalies entre València i Castelló és una més de les grans carències d'aquest país. El Consell és obligat a batir-se el coure amb el govern central, donat que és Madrid, una vegada més Madrid, el titular de les vies és l'altra gran mancança a la comunitat valenciana, amb companyia del corredor mediterrani. Pel que fa al corredor, són les mercaderies les perjudicades des del sud d'Andalusia fins la frontera de França. Pel que té a veure amb les rodalies, són els ciutadans de València-Vinaròs i, a l'inrevés, els que paguen religiosament el tiquet del viatge, però no saben ni quan sortiran ni l'hora en què han d'arribar el destí, donades les parades i parades que ni estan previstes ni anunciades ni res de res, per no parlar del joc d'escales que els usuaris de Vila Real han de reptar per tal de passar d'un a l'altre lloc, depenent de si van Castelló a València o de València a Castelló. Anem a conèixer ja tota la informació de l’oratge. Per a este dijous tindrem un cel nuvolós amb precipitacions que podran ser localment fortes al litoral, preferentment al de València i a la Cant. Estes pluges seran menys probables al terç nord de la comunitat, on ocasionalment podran anar acompanyades de tronades. Temperatures sense canvis importants. Per la seva banda, el vent bufarà de component es fluix en general. I fins així el nostre informatiu d'avui. Moltes gràcies per la seva atenció. I ens veiem demà. Adeu.